En quines situacions acostumes a tenir por? Quan veus un animal salvatge, Quan estàs en un lloc tancat, Quan estàs a llocs molt alts. en aquestes situacions pots passar por, i és normal, però la por a parlar en públic no l'hauries de tenir. Por a dir persones amb els mateixos trets que tu t'escoltin? No. Has de pensar que la persona que t'està escoltant no és ni millor ni pitjor que tu. La por de parlar en públic afecta un 75% de les persones. Vosaltres teniu por a parlar en públic? Sí en tinc. Sí, em fa molta. No tinc aquesta por. Esclar, Sí tinc aquesta por. sí. Esclar que sí. Sí que en tinc. Sí tinc aquesta por. La meitat del meu cos diu que sí i l'altra meitat diu que no. Hem demanat a aquests dos peluixos per què tenen por a parlar en públic i aquests han estat els resultats. Nosaltres no som les que tenim por de parlar en públic, són ells. Després de molts intents els hem pogut convèncer i ara ens ho han agraït. Us demanem disculpes pel seu nerviosisme i moltes gràcies per la vostra atenció.